i el Miquelet d'Honor individual a Vicent Partal i Montesinos, igualment per haver-se mantingut fidel per sempre més al servei d'aquest poble. Per mantenir-se fidel per sempre més al servei d'aquest poble. El conegut vers el fa servir la Societat Coral El Miquelet en el cerimonial que acompanya el lliurament dels dos grans premis anuals que atorga l'entitat centenària. Es tracta del Miquelet d'Honor en dues categories. El col·lectiu enguany ha sigut per al patronat del Tractat del Misra, que cada any al Camp de Mirra representa en valencià una recreació del famós acord entre les corones de Castella i Aragó. El Miquelet individual ha sigut per al periodista Vicent Partal, fundador i director de VilaWeb, l'exitós portal d'internet en la nostra llengua. Partal té clar que, en contra de certs pessimismes, els valencians tenim molt de futur com a poble. No n'hi ha res que ens impedisca guanyar. No n'hi ha res, no n'hi ha cap lloc on estigui escrit que els valencians no podem ser una gent honorable com qualsevol altra. Només les circumstàncies ens ho han impedit fins ara. I jo crec que la manifestació d'avui torna a posar de relleu que les circumstàncies les podem canviar i que l'únic que necessitem és voler canviar-les i saber canviar-les, que no sempre és fàcil. Avui s'ha tornat a demostrar que una part del poble valencià no és això que ens volen fer creure que som, i s'ha tornat a demostrar que és possible tindre un país diferent. I crec, a més, que s'ha tornat a demostrar que l'única alternativa que té aquest país a la burrera és el nacionalisme, i que si fins ara no hem pogut és només perquè ho hem fet mal, però no perquè no podrem, perquè sí que podrem i només cal que sapiguem fer-ho per a poder. Un altre moment culminant de la nit sol ser el discurs del president de la Societat Coral. També fidels a la seva idea, els miqueleters reclamen el dret dels valencians a decidir. Dels dos Miquelets d'enguany, el Miquelet col·lectiu, l'associació Patronat del Tractat del Misrà, ens dona exemple de com la gent del poble pot treballar per mantenir viva la nostra història i fer-la arribar a les noves generacions. El Miquelet individual, Vicent Partal, ens ha demostrat que, malgrat els intents disgregadors i les polítiques aïllacionistes de la nostra administració, es pot posar en marxa i organitzar un espai comunicatiu que integre tot l'àmbit lingüístic, cultural i històric que s'entesten alguns en negar i que la història ens recorda amb tossuderia. Per això, des del Miquelet, continuem llançant, com sempre, sense defallir, la mateixa crida al treball sense pauses, conjunt, intens i generós, pensant en el País Valencià, fent el camí que ens duga, sense perdre el nord, a tornar a tenir la nostra capacitat d'autogovern. Reclamem el nostre dret a decidir qui som, què volem i en qui i de quina manera preparem el nostre futur, el nostre. Al sopar van assistir unes 200 persones, una bona representació del món cultural i sobretot del valencianisme. Ben satisfetes totes, per cert, per l'èxit de la manifestació a què molts acabaven d'assistir. Durant la gala, presentada per dos periodistes ben coneguts pels espectadors d'Infotelevisió, Clara Esteve i Manel Álamo, es van lliurar també els premis de composició musical, experiències pedagògiques, teatre i investigació filològica i històrica, que a partir d'ara publicarà la Universitat de València. La nit la tancà la interpretació de la Muixeranga.